Bob Pop ha sigut l'encarregat de presentar i dirigir Alternative Realities, un esdeveniment en el que s'han presentat els tres fashion films realitzats amb les col·leccions finals dels graduats en disseny de moda per l'ESDI de Sabadell. La trobada es va poder seguir online el dijous 15 d'abril pel canal de YouTube de l'ESDI. Després d'haver comptat amb els dissenys de diversos alumnes d'ESDI per una escena de la seva sèrie Maricón Perdido, el famós Bob Pop va tenir l'oportunitat ahir de presentar-los al món. Para hablar de mí. Para eso me ha servido todo esto que he visto y que vais a ver ahora. Las colecciones que vais a ver y que en mi cabeza se han ido tejiendo como un poema. Dice Yori Graham. Cada época sueña la que vendrá después. Habitar es dejar huella. Y precisamente de esto habla lo que vamos a ver a continuación. A l'acte es van mostrar les col·leccions finals de 18 alumnes de l'ESDI i els fashion films resultants. Al final, un jurat format per professionals i treballadors del món de la moda van valorar i puntuar les col·leccions presentades. Els fashion films han comptat amb la direcció creativa d'Aleix Viader i Batiana Pavón. Els estilismes han estat a càrrec de l'estilista i professor d'ESDI Miquel Malaspina, mentre que la perruqueria i el maquillatge han estat en mans de Marcel Pell i Tutu Saus. La directora de l'àrea de moda d'ESDI, Olga Beltrán, també present a l'acte, va assegurar que aquest tipus de format permet tenir una mirada més detallada de les peces dels alumnes i ha agraït especialment l'esforç que han exercit en un any tan complicat. Este evento está realizado para vosotros, alumnos recién graduados de esta última graduación de ESDI. Bien, tal y como os ha comentado Maya, este año ha sido especialmente duro, complejo para todos y a pesar de las dificultades habéis hecho un estupendo trabajo. Nosotros hemos querido corresponderos y a pesar de no poder realizar el desfile presencial habitual que hacemos cada año, nos hemos querido reinventar. Hemos querido crear tres fashion films que esperemos que realmente os gusten. Ha sido una experiencia realmente increíble. Alternative Realities, doncs, va donar ahir l'oportunitat als alumnes seleccionats de mostrar les seves creacions al món i començar a fer-se un lloc en la seva indústria.